Avui ha rebut l'alta a domicili un pacient de 95 anys que estava ingressat a l'Hospital Mateu Orfila per Covid-19 des del passat dia 6 d'abril. Miguel Martínez ha dit que un sent que la vida torna i, a més, ho feia amb bon humor, segons es desprèn de la conversa que ha mantingut amb una de les infermeres. Un excelente trato. ¿Sí? ¿Le ha gustado? Algo. O sea, parte del cielo. ¿Parte del cielo? Uy. ¿Y le apetece irse a casa? Uno siente que la vida la vuelve. ¿Has visto? Hoy ha sido, digamos, la sorpresa general para todo el mundo. Miguel Martínez ja és a casa seva amb els seus fills i ens deixa un gran testimoni de superació. El virus este es una mala cosa. Lo que pasa es que tú puedes hasta con los virus.